Hola, bon dia. Avui em toca acabar, per tant ja anirem de pressa. Espero que encara tingueu l'escolta activa una mica a lloc i situada. Primer de tot, aviam, jo vinc de Fundació Torre del Palau, amb seu a Terrassa. És una entitat sense ànim de lucre que té més de 40 anys d'història i que s'ha dedicat bàsicament a fer activitats d'educació, cultura i lleure adreçades principalment a infants i joves. Què fem? Què fem a pedagogia? Aviam, bàsicament ens dediquem, l'activitat principal de la Fundació és pedagogia de l'espectacle, entre d'altres, i aquesta és la principal. Ens dediquem a fer programacions estables de teatre, cinema, música i dansa per a infants i joves, des dels P3 fins a ESOs i batxillerat. També acollim, amb un programa específic, nens i nenes més petits d'escoles bressols. Llavors, les disciplines artístiques que toquem intentem que siguin el màxim d'àmplies possibles, és a dir, teatre, cinema, música, dansa, i després, doncs, dins, per exemple, del gènere del teatre, doncs, mim, pallassos, etc. Busquem que hi hagi la màxim, o que el públic infantil i juvenil pugui veure el màxim d'arts possible i també que pugui veure els espectacles, diguéssim, més novedosos o més actuals, a més també d'espectacles que d'alguna manera han aportat un valor afegit especial i han pogut tenir un llarg recorregut al llarg del temps, pels motius que siguin, doncs perquè ha sobresortit la seva qualitat artística, perquè ha sigut un espectacle que ha permès un treball que ha tingut un recorregut pedagògic posterior, que això també és molt important, a nivell doncs, de continguts temàtics, etc. Per tant, intentem buscar un equilibri amb els espectacles que acollim. Què busquem amb la nostra activitat? A veure, és una activitat que té uns eixos troncals de funcionament, però que la fem a municipis molt diferents i a poblacions molt diferents. Atenem a col·lectius d'escoles també que tenen una gran diversitat, etc. I per tant, malgrat hi hagi unes línies d'actuació que sempre es mantinguin i que són transversals, atenem o fem una gestió complexa en aquest sentit, perquè hem d'atendre doncs, a molts col·lectius diferents. Donem suport als productes municipals, o ajudem els ajuntaments en tot el que són les programacions escolars. És a dir, nosaltres funcionem com una empresa que dona un servei i que els pot muntar o els pot ajudar i col·labora a fer les programacions anuals de teatre, cinema, música i dansa, que després en podran gaudir totes les escoles al llarg del curs escolar, és a dir, des d'octubre fins setembre-octubre, en què hi ha tot el període d'inscripcions, fins al maig-juny, en què s'acaba el curs escolar. Aviam, valors afegits o coses a remarcar, penso jo, és actualment treballar sobretot en aquest àmbit amb molta transversalitat i amb molta participació entre entitats, ajuntaments, teatres municipals i teatres privats, etc. Que hi hagi molta participació, que hi hagi molta transparència també en la informació, perquè aquestes programacions doncs, puguin ser paral·leles
a les programacions que els ajuntaments fan en cap de setmana, programacions doncs, més destinades a públic infantil o familiar, i per tant que es puguin complementar, saps? Que no hi hagi, que es complementin les programacions i que siguin equilibrades. Que per tant tot allò que els nanos vagin a veure durant la setmana, després també es pugui complementar amb activitats teatrals que puguin fer les famílies o activitats de lleure. Busquem també, sobretot, i un dels aspectes importants és poder treballar els espectacles que les escoles van a veure amb els mestres i els nanos. I aquests espectacles es treballen amb dossiers pedagògics que s'entreguen als professors i que permeten que a l'aula es pugui fer un treball previ a la visualització de l'espectacle, així com també després es pugui fer un treball posterior un cop s'ha passat l'experiència. També es busquen espectacles que indubtablement aportin la qualitat artística, que sempre hi ha un llistó que no pot mai baixar-se, i això comporta molts esforços darrere doncs de gestió, de rendibilització, etc. I també que tinguin molt valor afegit en els continguts que permetin treballar, en els continguts posteriors, és a dir, en les matèries, que d'alguna manera els professors puguin utilitzar aquella experiència teatral per després desenvolupar o poder treballar a l'aula aspectes sobretot actitudinals, de valors, a banda doncs, de coneixements. D'acord? Gràcies.